El 10 de novembre de 2021 va tenir lloc la 6a edició de la Fira d'Ocupació Juvenil Treballem G, un esdeveniment dedicat a la inserció laboral dels joves que per segona vegada, degut a la pandèmia, s'ha hagut de realitzar en format de fira virtual. L'edició d'enguany va comptar amb 53 empreses participants, que van oferir unes 300 ofertes de feina diferents als més de 400 joves inscrits. Durant tot el dia, els joves van poder conèixer les empreses participants gràcies als seus vídeos de presentació, així com apuntar-se a les diferents ofertes de feina i fer entrevistes laborals. També les empreses participants van poder accedir a les sessions informatives sobre els ajuts a la contractació del PICE i els ajuts a la contractació del SOC. En quant a les ofertes laborals, els joves van trobar nombroses ofertes de treball corresponents a una trentena de perfils laborals diferents en el camp de les activitats físiques i esportives, l'administració i gestió, l'arquitectura i enginyeria, el comerç, l'edificació i l'obra civil, l'educació, l'electricitat i electrònica, la mecànica i soldadura, l'hostaleria i turisme, la imatge personal, la informàtica, la instal·lació i el manteniment, la logística i gestió de magatzems, recepcionistes, la sanitat i el transport. Entre les més de 50 empreses expositores s'hi podia trobar nombroses empreses gironines interessades en incorporar perfils que requereixen. També van tenir estand propi la Cambra de Comerç de Girona, la Diputació de Girona, el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i la Universitat de Girona. El programa de la jornada va començar amb la inauguració a càrrec de Jaume Fàbrega, president de la Cambra de Comerç de Girona, que va animar els joves a participar a la fira i donant la benvinguda a les empreses. Bon dia, benvinguts tots, benvingudes empreses que oferiu feina i benvinguts joves i no tan joves que esteu buscant feina en aquesta 6a edició de la Fira Treballem G. És una edició que ve precedida d'èxits en les 5 primeres en les que hem aconseguit allò que busquem, que és casar l'oferta de feina amb la demanda, és a dir, allò que les empreses necessiten i allò que volen aconseguir els treballadors. A continuació, Abel Cifuentes, consultor d'imatge i facilitador d'equips, va impartir la sessió Ara les entrevistes per WhatsApp. Posteriorment, ell mateix va fer la ponència No tinc experiència, no tinc edat, no tinc oportunitats. Núria Sanllaí, orientadora professional de la UDG, va parlar de com treure el màxim rendiment a LinkedIn a l'hora de buscar feina. Per la seva banda, Dolors Ruiz, formadora i propietària de l'Ola Digital, va explicar com fer el currículum amb Canva. Finalment, Núria Sanllaí va impartir la sessió No busquis feina, troba-la. La fira està organitzada per la Cambra de Comerç de Girona en el marc del programa PICE i compta amb la col·laboració de la Diputació de Girona, la Generalitat de Catalunya, la Universitat de Girona i del Servei d'Ocupació de Catalunya i està finançada pel Fons Social Europeu, el Ministerio de Empleo en el marc del Programa Operativo de Empleo Juvenil i les cambres de comerç.